comissions, igual que hi ha el típic que clar, 40 megas a l'any al taller i està bé no sé, hi ha comissió que ni s'arriba al taller. No, però no mica de que són s'ha tenit una xerrada que vas tenir un quart d'hora o mitja hora de sentes allí i ja se dedica a passar per jurar, vull dir que pot canviar en aquesta mitja hora que no puga... I el que defineix és que ho mostra el propi gremi vostre. Sí, però el gremi el que fa és llevar els recursos del damunt. I si no, clar, és una cosa única que s'ha de venir a fer ja, però si vas a fer un cosset millor en aquell moment, vull dir, tampoc són que no és el que fa, però tal vegada podria jugar millor. El gremi, principalment el que fa és dir-vos que sigueu imparcials. No vol dir que el que no vol és que tireu per un costat per l'altre. Entonces, no vos preocupa com a artistes falleres ni com a antics de falles, sinó que feu les coses bé. Però que si hi ha alguna persona que ha assistit a un curs d'aixòs, t'ho podria dir. Jo sempre havia de fer, jo ja he dit lo de la crítica, jo la veritat, soc de llegir la crítica, però tampoc ho valoré fins al monument, o sigui, mirava més la pintura i els acabats i el que és la composició m'agradava, però no valorava la crítica, per exemple, vull dir, he après una cosa més, i soc fallador de panys, tota la vida desaprendre, però jo penso que si el curset es fa d'una altra manera, igual, o no fer-lo. Mira, jo te tornaré a insistir en el mateix. Jo crec, tampoc és que estigui jo crec que el gremi, després de veure les peticions que són, fem un curset i callem poques. I vas allí 15 minuts i estàs preparat. Preparat tot això perquè el problema era que la gent te tocava. Mira que hi ha 7 que estan en línia. Si m'acaba de citar a les 7 del matí de plantar i ara em diuen, hòstia, no em vaig allà què passava, que la gent passava, jo no compte ni no compte, no hi ha benjurats. No hi ha gent que vull anar a estudiar falles a altres companys, no per res, sinó perquè el millor és que encara no t'has citat. I després, estem un dia després de cantar 4 dies de plantar a 5 a jugar falles, doncs, a la gent se tira en aquest. Jo té l'opinió que hauria d'anar jurant gent que estigui en edat de falles. Portar un país que no li agrada l'art i que és un art efímer, el que li agrada l'art, és inviable perquè són mil calles de tota la comunitat i tot vull jo, però no sé, penso que per almenys són especials, que són les menys a José, que són les menys en diners, hauria de fer-se d'una manera diferent, no anar el president del mercat de València i el president de no sé què perquè són presidents de València. La línia gent de carrera artista de matxoral de professió, no sé si hi ha gent que és professional de matxoral de falles de València. Están todos los años de la categoría, lo que dices. Yo creo que, por ejemplo, sí que tienes parte de razón, que nos falta un poco hacer más didáctica nosotros mismos. Porque, por ejemplo, sí que se ha dado el tema de los apartados, la pintura, la monumentalidad, la crítica. Pero hay cosas que no sabemos muy bien, o cada uno tiene un concepto diferente. Como por ejemplo la composición, que para nosotros mismos puede ser la composición cosas diferentes, o el acabado, que hay gente que igual el acabado igual puede puntuar que tiene impuesto el césped. O así hay muchas cosas. Yo creo que sí que nos falta explicarlo un poco mejor, o sea, no decir, bueno, sí, por supuesto que hay que intentar ser lo más justo posible como imparcial, pues que eso yo creo que no hace falta ni que lo digas. Yo creo que cualquier persona que vaya a probar, lo primero que tiene que saber es que tiene que intentar ser imparcial y justa. Y nada. Jo continuo pensant que la gent que va jugar és imparcial i justa. No vull pensar que la definició va pensar... L'altra pregunta que tenia també és
inversió i vol recuperar. Està clar que si per nosaltres siguera, desplaçaríem la carne i ficaríem el centre del mig. Sí, clar, però no pot ser. La sombra aquí, per exemple, se me fose perquè en aquell idioma la veig perfectament, perquè la sento així, o sigui, fiquen la valla fins de... Tampoc es veu bé, perquè tampoc es fa bé. És una visibilitat diferent. Yo, abans de continuar, jo voldria defendre els aspirants al jurat. I ho dic perquè jo ja en 2 anys em vaig tinc a Tarragona. No és d'un quart d'hora, no és d'un quart d'hora. Primero, t'ha agradat molt el tema del monument Faller, deixa una. Després pense que per a tindre una miqueta de coneixement Faller, si no portes 10 o 12 o 15 anys en la falla, el que t'interessa és la festa i passar-t'ho bé. I la setmana de vacacions de Faller l'uso. Però vull dir-vos que pues, també està la inquietud de cada uno de saber què t'agrada o no t'agrada. És dir, jo estic convençut que el Junta Local Fallera de Dènia, quan envia un jurat fora, són enviar a persones que considera que estan capacitades, no? Perquè tu hagis anat el dissabte a fer el curs en deixe que sí que efectivament has començat a les 10 i acaba a les 2 i mentre almorzem, doncs tampoc és que depenegues molt, però més que anar a dependre en aquest curset, el que fas és anar a aclarir, a fer els dubtes que pugues tindre, no? Jo recordo a parlar quan s'empieza a parlar del cartó, de la fusta i elements de ferro i tal, i no sé què, una equipació, vull dir, i sempre fa referència a aquella falla que va plantar una Jordana, que era un tio vivo, que tenia un motor baix. Llavors, l'únic que tinc és la precaució de que quan cremes la falla ja va el motor, perquè allà va més, vull dir-vos, una miqueta pensem que en els jurats este que anar d'aquesta manera, que és que deixar també passa la gent nova que té ganes de ser jurat i que té ganes de... També es comencen els cercles, es comencen per pocs, no anem a enviar, si ens demanen un jurat per anar a Boreal, no anem a enviar pues, a uno que no fa mai de jurat, perquè a més s'ha donat el cas de que hi ha algun problema. En fi, continuem, trobo que jo volia... No, a veure, bueno, portem ara mateix, portem 50 minuts parlant, jo no sé si hi ha alguna pregunta més, si teniu alguna cosa que dir, igual a tots que s'ha animat, però jo una inquietud que volia saber, vosaltres heu plantat en València i en Dénia, bueno, en Dénia o en diversos pobles, vos traten igual en les falles de València que de la capital que en els pobles dels costats, o esteu més a gust en els pobles que en València? Per tracte personal. O és el mateix en tots Jo els falles? tinc de tot. Tens comissions que te traten com un rei i tens comissions que passen de tu. Jo en Cirilo Amorós he apregat a anar de presión a la falla de montaña, voy a churar una diseño, tal vez la barraca y així me ha dicho que llegue a verla cuando tenga ganas. Me van a casa y en otras comisiones pues han tratado pues, de una forma que yo creo que no van a creer. O sea, yo no soy ningún rey y si me preguntan así tenía, yo siempre le he gustado plantar, ho dic com a, no és per fer la pilota, però com així en ningún lloc. Tu li dius a una comissió que uns dies a quedar en Dénia i te diuen tens l'hostal, tens el dinar, i en comissions que va a dinar, no sé, no te conviden, que tampoc no l'obligació, per supost, però és que se t'arreglen 2 o 3 y a l'hora de pagar, o sea, tiene que pagar lo del equipo y lo de estos 3. Y si no, claro, también ya naves, entres y bueno, ya restaurant, entras en el mono y tú entras en un restaurant y te traten de todos los maneras, pero también te digo que como en Dénia, y yo tinc anys en molts puestos, no traten a l'artista. L'artista en Dénia està de mirar, i això és d'agrair com a artista. Jo personalment he tingut... No, no te parlaré de què. Jo he tingut pràcticament el mateix tracte en València que Rafal, que m'han tratat molt bé. Sí que és la veritat que hi ha un parell de comissions que és el que diu Manuel, que és només és un que passa pel terreny. Però per la majoria, res. Yo creo que la mayor diferencia de las fallas de los pueblos a las de Valencia es que en verdad las fallas de Valencia son mucho más cómodas en el sentido de que cuando te contratan te dicen nosotros te contratamos, te pagamos tanto y yo quiero tener la falla aquí tal día y me quiero un poco, es como que se les preocupan más de lo que es. En los pueblos siempre el tema del transporte, las plantas siempre a la gente le gusta más plantar, no sé cómo. Sí. Y en Valencia, sin embargo, eso, el tema de la plantada sí que es más
així al rei t'envien les plataformes, t'envien a Pernales, tota classe de lujos, 6 dies per enganxar-te despeses, com també, tu allí dius, això allà. Sí, però jo suposo que això que referís és durant un any. No, Bernardo tindria més hores del taller que en casa, seguro. Durante todo el año yo creo que el trato es el mismo. Y cuando viene un fallero de Valencia de la especial a mi taller es como un fallero más, como un fallero de campamento, un fallero no os creáis que las falleras de Valencia son una cosa totalmente diferente, es lo mismo. Lo único es eso, que normalmente cuando contratas una fallera para un vuelo sí que tienes más facilidades que generalmente que en Valencia y yo creo que también en agricultura americana. Teniu alguna pregunta més o si voleu... Al final mireu i ja està. Juanjo té una pregunta. Juanjo. Jo vull que tenim una pista com el galleu que és poc moderat o modern. Així deia, en els últims anys, mirant els premis, sempre ha guanyat falles més tirant a lo clàssic. La meva pregunta és si cregueu, tant en moderat com pintura, si estem quedant molt darrere o si crec que cada més està acabant, no? Modernitzant. Si es endemia, yo creo que lo que tengo en mis dudas es que si las fallas endemias son más o menos clásicas, que tampoco me podría parar a analizarlo. Yo no sé si es cuestión de que las fallas buscan una cosa más clásica o más moderna, o es que simplemente yo creo que muchas veces somos los propios artistas que nos frenamos un poquito y a veces pensamos, no, es que no voy a hacer así porque esto es demasiado moderno. Y yo creo que es así. O sea, yo he cantado en fallas de tradición clásica y he llegado yo haciendo cosas raras y les ha gustado igual. O sea, que yo creo que no hay fallas clásicas ni fallas modernas, simplemente es lo que, no sé, es lo que hay, pero que se podría intentar introducir más cosas modernas, pues sí, pero yo creo que poquito a poco sí que se va abriendo el camino y estas son cosas que también, pues tampoco podría analizar muy bien lo que es las fallas modernas, me para estudiarlo ahí en profundidad. Jo, Juanjo, trobo que sí que Denia són un poquet reacis al model. Estem quedant-nos una miqueta darrere en progressió, trobo jo, sobre estil. Però que jo trobo que Pierre Ruin és bo. És una manera de veure les coses. A mí me gustaría decir que, por ejemplo, igual la gente tiene un concepto de mí que hago las fallas modernas, soy más de línea recreativa, pero yo, por ejemplo, yo lo que quiero como espectador, yo quiero ver fallas de calidad. Y eso no quiere decir que porque yo haga fallas modernas quiera ver fallas como de líneas así más. Yo, por ejemplo, veo una falla de buche bien hecha y se me cae abajo y no tiene nada que ver con lo que hago yo. Yo creo que lo que hay que intentar es aportar calidad, sobre todo, sea más moderna o sea más clásica. Cada uno tiene su tema personal, tienes a Monterrubio que tiene un estilo, tienes a Blanche que tiene otro estilo, entonces con cuál te quedas, no sé, tienes a Gallego que tiene otro estilo. Pero bueno, lo bonito es eso, es que haya varios estilos y la gente pueda decir. I com ho podem fer? No sé. Són estils diferents i un és més modern i un és més antic. Són estils diferents, totalment. Això m'agrada perquè el del Julio pot ser modern, pot ser clàssic, és diferent. El que fas tu, el que faig jo, el que fa Santa Laura, no vol dir que perquè no se parli l'estil de José
de siga antiga o més clàssica, vol dir que la gent contrata un estil i allà quan te contrates perquè vols el seu estil. Perquè potser la comissió que te contrata, si li queres una figura, una falla clàssica, potser dius, ostres, me queda despaiat perquè jo anava al que ell fa. Perquè a mi m'ha passat, jo vaig fer una folla de personalitat i quan vam vindre el que vaig dir, vull una falla de sueca. No m'han dit, vull una foguera, sinó vull una falla de sueca. I vam fer la falla de sueca, ells venen, i jo crec que la gent quan te contrata deu tenir de documentar i saber on va i el que vol. Jo vull dir això. En teoria, aplicar el concurs d'esbós, això, ja no passa això. Ara ja és internet tot. Ja que pàgina web, Facebook, ens quedem darrere, i com deixar. Bueno, pues no sé si hi ha alguna pregunta més, si algú vulgui dir alguna cosa. Per lo que parleu de que cada uno plasmeu les vostres experiències, això, realment les falles infantils són com falles adultes, però més recordetes. No mireu mai que li pugui agradar als xiquets, per lo que no deu entendre. O sí que les enfoqueu perquè un xiquet de 6, 8, 10 anys la pugui entendre. Yo creo que se intenta. Yo creo que, por ejemplo, yo he dicho antes que el año pasado hice una falla inspirada en el siglo de oro de la fantasía religiosa. A ver, eso lo dices a un niño de 8 años. Pero bueno, pero puedes hacer didáctica, o sea, puedes intentar enseñarle a un niño, bueno, infantil en verdad, hasta qué edad es infantil, hasta los 14 o... Pues yo creo que un niño con 12 años o 13 ya puede, no sé, puede ir adquiriendo conocimientos y... Yo creo que nosotros sí que tenemos que intentar, de alguna manera, exponerles algo a los niños también que les pueda servir de provecho. Y cuestión de didáctica, como en cuestión de gracia. Nosotros sí que, yo sí que intento, dentro de mi estilo, adaptarme dentro de lo que puedo a los niños. O sea, lo que tampoco voy a hacer es hacer una falla totalmente para los niños y dejar mi manera de transmitir mi personalidad de lado, porque yo creo que al final acabaríamos haciendo Bob Esponja y Winnie the Pooh y... El dia que un xiquet, 5 xiquets, juguen les falles, doncs potser els artistes infantils canviem el xip i fem més falles als xiquets. Però ara no és... Però jo som de falla de còmic, falla de reixos, falla de regals, falla de joguets. Mi moment és massa infantil. Pues sí, però és el meu estil. El seu estil és diferent, però enfoquem les falles didàctiques als xiquets. Jo sempre he sentit que a Moisés Alarcón, el dia que los niños jueguen las fallas infantiles serán diferentes. Y es de veres. Ahí está fent el càrrec, no? Marisa Falcó i Pau Pellicer. Són unes falletes que jo artísticament pues, veig d'un estil que no m'agrada, però als xiquets, tu fiques allí un col·legi de nanos i estos niños són una falleta. Totalment diferent. La formeta és com una manualitat a ells. Però, claro, el meu estil no s'hi sé. Ni el d'ell ni el d'ell. A lo millor, com te dic, si ahir davant hi hagueren 5 xiquets a juzgar-me, dic, ostres, però que tindrem que anar ahí. I faré el meu estil diferent. Ell i jo. Perquè al final les fas perquè vaig juzgar-te. No, al final he fet perquè és el que a mi m'agrada el meu estil. Però Jo crec que és el meu estil. sí, però la comissió et contrata aquest projecte perquè saben que va vindre un jugat adult a jugar. Si venga a botar la tortilla, tú me digas, mira, van de hecho a él y ella. Pues yo tendría que hacer una falla que ella era. Intentaría hacer. Yo no sé qué iba a venir de jugar. Entonces yo fue lo que yo creo que Però es. són adults. Sí, pero yo te digo que si me quiero un chiquet, pues a lo mejor tendré que encarar el tema del chiquet. Si a mí me digo, en Guanya yo parte de enseño, y yo puse gallego, y yo digo, bueno, pues vale, yo ya sé que quiero jugar. Y a lo mejor sería ganar este estilo. Y luego yo, el diseño de acá, pues tendré que hacer algo que ella agrade. Pero es que a nosotros no nos digo tú de jugar. Y tú fas la tua forma de sentir esa forma y de poder ahí entenderla. Es decir, que nos agrada. Ya te digo, a mí es un chiquero. Si veo una falla y entiendo la escena, pues, si está hablando de psicólogo, estoy hablando de psicólogo. Si el chiquero entiende, fabulós, i xapó per ell. Perquè això vol dir... Que la fes així. No, que l'ha fet abans. Que el poco li ha funcionat moltíssim per fer un nano, perquè això és que les falles són molt complicades, però no forma de veure. La falla no és un punt. La falla té concepte, té tot, i és entendre-la. Que l'entén i se la disfruta. Jo quan vaig, si veig una falla d'ell, i l'entenc i me dona, ostres, jo m'he superat.
I jo no m'he fixat ni en el premi, ni en el banderí que té. Jo ja he llançat un banderí per l'aire. Jo vaig anar a la missió d'una falla i vaig demanar permís a la Guàrdia Civil, li vaig dir que hi era i el banderí va anar 3 metres per davant de la falla. Perquè el premi era davant del monument, davant, ficat. I això és com si te compres un Picasso i t'arres una cortina blanca. Però, per desgràcia, la mentalitat del faller no sempre és valorem el premi i valorem el monument, no. Valorem el premi per damunt del monument. I per desgràcia, a vegades en este... I la inculcar als xiquets el premi, ho veig una barbaritat. Els fallerets, bueno, inclús más a ver que els xiquets pugen a l'Ajuntament i pugen a tot el premi. I és l'únic que s'ha inventat. Ara, si el xiquet li inculques la falleta, que l'única que si li disfrutes 4 dies, ja te va pujar d'una altra manera i te va deixar d'una altra manera. Però quan li inculques a un home, que tens el primer premi, que és el millor falla de tenis, vas a pujar, quan el diga te va baixar en un derrinxe per baix, que no ho entenc ni se'l mereixen. Jo com a artista, el xiquet no em mereix això. Però el contrari es mereix que m'agradi la falla, la festa, tot, i que entenga el moviment que té en el carrer. No que el manxo un inculque, que és el primer premi. I digo que te baix i diu que era un premi. Pues no sé lo que me han puesto. I això no és el fallet. Per almenys jo defenso que un moment, jo sé molt porta les venes, ho he viscut i és així. Igual sí que sería bueno que el jurado cuando va a borrar una falla infantil sí que se ponga un poco, intente también ser un poco niño y tener un poco la visión de que todo el mundo, aunque seamos adultos, siempre tenemos una parte de niño que podemos explotarlo. Y lo que estabais hablando del tema de los jurados, pues en niños, yo creo que sería algo que no podría ser en muchos sitios, pero yo, por ejemplo, volviendo al tema a mí me gusta mucho el teatro clásico, por ejemplo, y estuve este verano en el Festival de Teatro Clásico de Almagro. Y dentro del Festival de Teatro Clásico de Almagro hay un apartado que es de teatro barroco infantil. ¿Vale? Y me llamó mucho la atención que dentro de ese jurado de teatro barroco infantil eran igual 3 o 4 adultos, pero estaban acompañados de un par de niños. Entonces, igual ese jurado sí que veía la reacción de los niños que lo podían valorar para después. Bueno, sí que entiendo que una falla, de verdad, si una es infantil, tiene que ser, o sea, tiene que gustar a los niños a los primeros les tendría que gustar. A veces aciertan más los temas y a veces aciertan menos, pero bueno. Yo no sé, lo que estaba comentando Juanjo, y yo no sé quizá si tenga que ver el hecho de que el concepto de fallas que tenía que revolucionamos quizás sea por los jurados que llegan aquí. Igual que estabas hablando del tema de las fallas infantiles, claro, yo veo muy difícil que una persona de 65 o 70 años se ponga en el sitio de un niño para juzgar una falla infantil. Pero claro, todo está en función de... Aquí más o menos ya sabemos el jurado, vamos, muy difícil está que lo pongan. Es en función de eso, si sabes que viene a Junta Central, y en Junta Central, pues el que menos tiene 58 años, pues es que aquí se ha intentado, aquí hubo un año que se plantó una falla que está más vista que TV, pero cuando se plantó a finales de los 90, pues era una falla con un ovni, con unos marcianos, la falla se puso unos altavoces en los balcones, cuando entró el jurado parecía que estaban entrando en la guerra de las galaxias, y sin embargo, ellos mismos están contando, esa falla la conocéis, cuál es, ¿no? La gente, y si me decía, ya falló, pero no ganó. O sea, quiero decirte que todo queremos algo innovador, queremos una cosa moderna, queremos un plan. Pero bueno, més preguntes? Hi ha otra pequeña porte un ratet, si hi ha algú que vulgui dir alguna cosa més, i si no, pues ja que voleu dir alguna cosa més vosaltres. A modo de despedida o de... Jo agrair la presència d'haver-se recordat de mi i de estar molt a l'habitació de vosotros. A mí me gustaría decir bueno, también que muchas gracias por haberme invitado, que me gusta y que sí que estoy impresionado de realmente la gente monumentalista que hay en Peña, que en verdad no hay más de lo normal y me gustaría pues eso, que sigáis así y que hagáis, o sea, que en verdad hay que hacer afición para que el monumento siga adelante y que sea realmente el idea de la iglesia. Jo voldria aprofitar
davant de tant de gent amant del monument, a veure si és possible, perquè el de Manuel, pues, ara mateix amb els els ulls, ho veig tots els anys, lo del bateria en la falla infantil. És una llàstima que també el bateria mitja falla infantil. A veure si entre tots aconseguim que no estiga ni trencant la falla ni tapant-la. Jo sempre recomano a les comissions que el baterí pot estar perfectament a un costat i té el mateix valor que el muntament. El que no pot fer és el baterí que la falla, perquè és, no sé, és l'esforç vostre de tot l'any. Esteu fent l'esforç econòmic, no és un seu artístic, però vos feu econòmic. I aplega una que veus el monument, que no te l'ha respetat, quan tu has sigut de pagar-li aquest monument, te pega una baixada de si és l'objectiu de les coses, se pot ficar el seu baterí al costat i se pot tindre les dues coses ben... És normalitat. Res, moltes gràcies per la convidat i és un plaer.